Yo estoy. What the Ella fuck, tiene what la the lareta. Vinga, fuck? tu. Ella tiene la lareta, Will, pero que no puc moure. Jo sí, jo estic en el bus i no em deixava saltar. I m'estic anant del mapa. Estic a puto. Vale, però ens Estic... podem moure, però en plan no ens podem Estic a entrar dins de la normal. tormenta. Espera, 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 que estic entrant en un tipus de tormenta fumejada a tope rara. Després us ho passo, el vídeo. Però m'he sentit Tu, una mica bé. tio. Qui Què dius, Albert? collons? Imagineu-vos que Vindrà, és un Albert, evento. eh? Imagineu-vos Sí, que és un ara! evento. Ara! Sí, Ah, però a mi no, ja no. merda, Otra tio. vez! Ara, ara! Què collons? Tu He aparegut el tito! cel! Por favor! Què ha passat? Què ha 35... passat? 352 de ping, collons! Joder, 300 de ping! Què collons està passant? Tu, però és que hauríeu de veure el que m'està passant a mi. Mira, estic passant tota la gent caure. 800. Hola, mira on estic! Hola, mira, mira. Ja m'ha a 1000 de ping! No em deixa Hosti, baixar, de no em ping, deixa baixar, no collons. em deixa baixar. M'he clavat. Vale, ja ho tinc gravat, després us ho passo.